Ja fa uns quants anys que Aigües Encantades de Joan Puig i Ferrater és una obra de teatre que ens entra com a lectura prescriptiva per l'ESPAU, és a dir, per la selectivitat de llengua catalana i literatura. Així que en aquest vídeo trobaràs les claus principals, el que cal saber per anar a la ser ben preparat sobre aquesta obra i poder tenir èxit a les preguntes, sigui de redactar o sigui de verdader o fals. Primer de tot, cal que ens situem en el moviment literari del modernisme, ja que després que la Renaixença fos a final del segle XIX i es recuperés el català com a llengua de cultura per fer una literatura, el que tenim en el modernisme és un intent d'europeïtzació, de modernització i de posar al mateix nivell la literatura catalana que la resta de literatures europees. En aquest sentit, i tenint en compte l'obra de la que estem parlant, té molta importància un senyor, que és Henrik Ibsen, qui va propulsar el teatre d'idees. I hem de pensar que Aigües Encantades és teatre d'idees, bàsicament perquè el senyor Puig i Ferrater s'inspira, qui diu s'inspira diu que gairebé la còpia canviant nom de protagonistes, l'obra d'Ibsen, Un enemic del poble. Superimportant. Per tant, ens quedem amb modernisme, teatre de les idees, Henrik Ibsen, Un enemic del poble, i tota aquesta ideologia d'aquest moviment literari del teatre de les idees que és portat a Catalunya per Jaume Brossa. D'aquí ho agafa tot, Puig i Ferrater fa un còctel i surt aquesta obra. A part d'això, parlem de Puig i Ferrater. Només saber que en la seva primera època escriu obres inspirades més en les seves obsessions i en la seva vida, però aquí, amb aquesta obra de 1908, ja ens trobem en un moment en què l'autor fa referència a problemes reals, a situacions que poden passar, com és el conflicte que tenim aquí, causat per la sequera que viuen al poble de la Cecília. Dit això, ara ja sí, entrem en matèria d'Aigües Encantades, repeteixo, obra de 1908, ben iniciadet al segle XX, en què ens situarem en un poble de l'interior de Tarragona on hi ha un conflicte, que és que hi ha sequera, i a partir d'aquí es planteja la idea que vertebra tot el relat, tota l'obra de teatre, que és l'enfrontament entre la tradició i la modernitat. O dit d'altres maneres, religió contra ateisme o ciència, i també la individualitat d'una persona i dels seus desitjos personals envers el que la societat espera d'ella. En aquest cas, la Cecília seria l'ésser individual i el foraster, i la massa social, tota la resta de personatges que veurem a l'obra, excepte dos que després puntualitzaré i que estan una miqueta més al mig. Primer de tot, començaré parlant de personatges perquè a la selectivitat els encanta que parlem dels personatges, de què significa, què fan. Saber, la Cecília és la nostra protagonista, és una noia jove, rebel, que ha anat a estudiar el primer curs de la carrera a Barcelona, per tant, ha anat arran de mar a la gran ciutat i ha tornat a l'estiu amb un canvi d'idees que el seu pare, el Pere Amat, no acceptarà bé. És filla, la Cecília, de la Juliana i del Pere Amat, i ens diuen que és una jove pàl·lida, morena, que atrau l'atenció del Vergés, que serà el mestre del poble, també molt jove, però que veurem que tindrà orxata a les venes, no és capaç de decidir coses i fer-les per ell mateix. És molt oposat a la Cecília. La Cecília, per tant, és la representació de la dona moderna, una dona forta, vitalista i valenta, que s'enfronta a la tradició. És totalment contrària. Seria aquesta heroïna ibseniana que teníem al teatre de les idees, que pren la decisió d'enfrontar-se contra tot el que troba a la vida que no li sembla bé. El seu pare, el Pere Amat, serà important perquè també serà un antagonista per ella. Ell la vol tancada i ella el que vol sortir. Per això tindrem el símbol de la Cecília, que és l'àliga tancada al galliner, perquè una àliga és un animal que necessita tenir espai per volar i un galliner seria aquell poble en el que pot estar tancada en les idees del passat. Per tant, l'àliga al galliner serà un símbol que a més us he de dir que apareix tant a l'inici de la novel·la com al final. Veurem que aquesta és una obra de teatre que és com un sàndwich. Dit això, és un personatge, la Cecília, totalment racional, per tant, creu en la ciència, en l'evolució científica, en què tot té una explicació i té una il·lusió pel canvi de mentalitat que la portarà a acabar fugint amb el seu
amb el seu estimat foraster al final de l'obra i buscar un món millor. Després tenim el foraster, que és un altre jove del mateix sector que la Cecília, per tant seria progressista, i és un jove d'aparença nòrdica, ben vestit, civilitzat. Sabem que ell de petit va estar en contacte amb el món de la mineria perquè el seu pare era miner, i és a casa del Romanill on el foraster podrà pronunciar el seu discurs per plantejar un problema, una solució científica a la sequera, que és agafar les aigües dels gorgs de la Verge, que no estan estancades, sinó que són unes aigües vives, ja com un brollador, i podrien fer uns canals d'aigua per acabar amb el problema que té el poble. Fent referència a la religió, diu que està totalment en contra, que no són correctes les idees de la religió i que aquestes aigües de la Verge no són sagrades ni mortes, sinó que estan ben vives. Per acabar, el fet que plogui justament quan acaba de parlar el foraster i de plantejar la seva idea, al final fa que hagi de fugir perquè el poble li començarà a tirar pedres, entre d'altra mena d'agressions. Passem al Vergés. El Vergés serà aquest jove molt natural, ens diuen que no té cap tret destacable, és un noi que encara que sembla que tingui unes idees una mica més progressistes, no s'atreveix a fer res per canviar les coses i per tant queda atrapat en el poble amb por de ferir la sensibilitat del sector de la Cecília, que seria el més progressista, però també de ferir la sensibilitat de la resta de la societat que continua ancorada en el passat en aquest moment de la novel·la. No fa absolutament res heroic, de fet, es caracteritza per ser un covard i per estar confús tota l'estona, no saber què fer, sent un sentiment amorós cap a la Cecília que li confessa al final, però ella li deixarà amb la paraula amb la boca i fugirà, i només hi ha un moment en què ell al final li diu a la Cecília que si ella ho vol i si ella el tindrà en bona consideració sí que lluitarà per aquests nous ideals. I ella li diu, mira, si ho has de fer per mi i no perquè ho creguis, no cal que ho intentis. Igualment, és un personatge que es posiciona mínimament en el moment que és ell qui presenta el foraster al poble. Però bé, no s'atreveix a actuar. Després tenim la Juliana, prototip de dona submisa, mare de la Cecília i esposa del Pere Amat, de mitjana edat, intenta inculcar la seva mateixa manera de pensar a la seva filla, però no li surt bé. És una mica més moderna de l'Amat, en el sentit que ella està disposada a estimar la seva filla encara que no entengui què és el que està fent, però és una mare que estima i que és submisa en el sentit que ella només fa el que li diu al marit i el que li diu al mossèn Gregori. Al final veurem que té un petit moment en què ella s'enfronta al Pere Amat i li diu que no li sembla bé una cosa, però ja veurem que ràpid el Pere li dirà que les dones a la cuina i per tant ja s'acabarà la discussió. El Pere Amat, pare de la Cecília, és pràcticament com un hooligan. És una persona totalment agressiva, tant amb la seva dona com amb la seva filla. És a l'espòs, per tant, de la Juliana, és un home totalment conservador amb una forta creença religiosa, una creença religiosa que arriba inclús un moment en l'obra en què el mateix mossèn li diu que no ha de justificar la violència per perseguir el foraster, que l'han de deixar anar. O sigui, el mateix mossèn és menys extremista que el Pere Amat. És un personatge totalment opressor i sobretot amb les dones a les que no té cap mena de consideració. No està disposat a estimar la seva filla si ella no pensa igual que ell. Mossèn Gregori, mossèn del poble, ho justifica absolutament tot amb la religió i té molt controlada mentalment a les dones com la Juliana, però hi ha un punt diferent, que és que a diferència del Pere Amat, ell no justifica la violència. Està en contra de les idees de la Cecília, però no de tallar-les de manera violenta. Intenta que la Juliana es posicioni en contra de la seva filla i recolza les accions de l'Amat tenint l'excepció de la violència. Joan Gatell, molt important perquè és el batlle del poble, és com un alcalde. Està en el sector de la tradició, però quan escolta parlar el foraster reflexiona i al final arriba un punt en què quan li diuen que el foraster ha sigut lesionat per les pedrades de la gent, va corrents a socórrer-lo i a veure com està. Per tant, és un personatge que està més enmig i que fa una evolució al llarg de l'obra. La Trinitat, ara ja anem per personatges una mica més secundaris. Trinitat seria la dona del batlle, per tant la dona del Joan Gatell, i amiga de la Juliana que dona suport al Pere Amat amb totes les seves decisions i idees respecte a la seva filla.
Senyor Vicenç, veterinari del poble, científic, per tant, està al costat del progressisme i té un gran nivell cultural, a favor també està de les teories del foraster per trobar l'aigua. El Romanill, personatge superimportant perquè és pastor, i els pastors eren considerats com personatges, com persones supersàvies, perquè estaven tot el dia a la muntanya i tenien molt de temps per reflexionar. El Romanill donarà suport explícit al foraster des del moment en què en el segon acte li deixa l'espai del seu pati per poder fer el discurs i per dir les seves idees, i això és molt important. No recolza les idees catòliques. Per acabar tenim la Bràulia, que és la dona del Romanill, i el Manso i el Bartolomeu. El Manso serà un jornaler carlista i al principi escolta el foraster però després canvia d'idea. I per acabar tenim el Bartolomeu, que seria un jornaler que diu que és més del sector progressista però que al final també es canvia de banda. Al final el Manso i el Bartolomeu ens serveixen per mostrar un contrast entre les idees carlistes i no carlistes que hi havia a l'època i situar-nos en el context històric. Per acabar, mencionar l'estructura. Tenim 3 actes, plantejament, nus, desenllaç, tipiquíssim, i és una estructura de sàndwich, perquè la novel·la comença i acaba amb una mateixa situació, que són una escena, que és la casa de la família del Pere Amat, i en aquella escena tenim el Vergés i la Cecília conversant, tant a l'inici, quan estan fent una processó al poble, com al final, quan ella acabarà marxant. Primer de tot, el primer acte, coses importants, tenim el plantejament del problema de la sequera, l'enfrontament de la Cecília i els seus pares, però sobretot amb el seu pare Pere Amat, i per acabar, al final ens diuen que han vist a la Cecília al poble donant-se un petó amb aquell foraster que ha arribat. Aquest serà un moment clau perquè la Cecília es passarà tancada tot el segon acte que comencem ara mateix. El segon acte succeirà al pati del Romanill, és a dir, el pati del pastor, que serà on podrem escoltar les paraules, el que ens ve a dir el foraster. El Manso i el Bartolomeu començaran parlant, veurem una petita discussió entre les idees que hi havia a l'època i tenim el foraster que fa el seu parlament, introduït primer pel Vergés que el presenta, però acaba a pedregades. Per què? Des de l'inici de l'acte segon se'ns diu que està ennuvolat i just quan el foraster acaba d'explicar-se comença a ploure, per tant, s'acaba la sequera, tot el poble es convenç que és un miracle diví, que ha plogut perquè han fet una processó i per tant deixen de costat totalment al foraster i comencen a llançar-li pedres, tot se'n va de mare i el foraster s'ha d'anar corrents pel poble fins a arribar al tren que està allunyat mentre la gent el va perseguint de mala manera. Al final el que tenim és que quan s'escolta que el foraster està fugint i apareix la Cecília que s'ha intentat escapar de casa saltant per una finestra, sigui com sigui, amb tota la cara plena de sang perquè s'ha fet sang a l'escapar de casa. I a l'acte tercer i últim tenim una discussió familiar. Veiem que la Juliana treu aquest punt una mica menys submís que abans. Hi ha un moment en què contesta al seu marit, fi, ja està. I també acaba dient-li a la seva filla que ella igualment l'estimarà sempre. Al final ens assabentem que han ferit el foraster i el batlle, Joan Gatell, decideix marxar per veure com està el foraster perquè el seu poble s'ha tornat una colla de salvatges. I per acabar tornem a tenir en aquest sàndwich una petita escena amb la Cecília i el Vergés en el que el Vergés se li declara, ella passa absolutament del que li diu, ella s'està preparant les maletes, el deixa amb la paraula a la boca i ella se'n va perquè l'àliga ha de sortir del galliner. I aquí és on tenim tota la teoria d'Aigües Encantades. Espero que us hagi sigut útil. Em podeu deixar un m'agrada si voleu, seguir-me i espero haver-vos ajudat a preparar aquesta selectivitat. Molta sort i molts ànims a tots. Adeu!